Quan va començar la invasió d'Ucraïna per part de Rússia, va coincidir en què nosaltres teníem els tarongers amb fruita i que s'atracava la Fira de la Taronja. I va sortir aquesta iniciativa de veure de quina manera podríem enviar taronja cap a Ucraïna. El tema logístic és el que complica més l'assumpte. L'alternativa va ser muntar un estand a plaça i oferir taronja a canvi de la voluntat de cada persona. Can Mallorquí patrocina en el banc d'aliments amb tots aquells productes que estan arribant en el seu final de la seva vida útil, i per evitar el malbaratament d'aquests productes alimentaris conduïm tot aquest gènere cap al banc d'aliments, que és l'entitat de referència per nosaltres. És molt fàcil que se posi el camp en marxa per ser solidari tot d'una en qualque causa.